I a qui ens havíem deixat pel camí avui? A Paco i l'Orxata. Sí, perquè s'ha reunit amb 3 xefs valencians que tenen una estrella Michelin per a parlar de les possibilitats en l'alta cuina que té este producte tan nostre. Vegem. Bona, dolça, nostra i encara per descobrir. Qué buena que está, de maravilla. La Universitat Politècnica de València investiga sobre les propietats de la xufa. Conclusions. Pues mira, este año hemos traído a Creorchata unas chufas ablandadas y en salmuera. Com avui en sal. Sí, exacto, como los pepinillos, pues con las chufas, igual. Però deixem de banda el I més D més I i ens centrem en la OTXM, horchata, xufa y Michelin. Alejandro del Toro, ¿qué ha descubierto? Bueno, lo que hemos descubierto es, mediante la chufa, una fécula natural muy propicia para diabéticos y celíacos, ya que no contiene ni azúcares ni contiene ninguna harina para los celíacos. Segona creació, vertical sucursal, sucursal vertical. Què més dona? Què esteu fent? Un carpaccio de vieira con mayonesa de jengibre, guacamole, tomate y huevas de trucha. ¿Y dónde está la chufa? La chufa viene ahora. Xufa, què és en concret? És un sorbet de xufa i ametlla torrada. Què aporta al plat, este sorbet de xufa? Bé, la idea d'aquest sorbet és que la grassa de la vieira la podem matisar un poc amb el frescor de la xufa i la profunditat de l'ametlla torrada. Per últim, l'estrella Michelin més jove, restaurant Riff, Bernd Knoller. Quina és la teua proposta, Bernd? Pues es un tartar de atún con un poco de verduras, hemos puesto unas almendras laminadas también y ponemos un aire de chufa. Aire de xufa, ¿estaba el aire de xufa? Está fantástico, a ver. Salat? Hombre, es que la gente están demasiado... es que la chufa es mucho mejor salado. I d'esta manera, 3 representants del firmament culinari valencià, 3 estrelles Michelin, ens mostren que amb sucre, sense sucre, amb sal, sense sal, líquida, sòlida, de qualsevol manera, l'horchata i la xufa en alta cuina, boníssima.